Gestió del canvi, visió estratègica, compromís amb l'organització, habilitats de comunicació, treball en equip, cooperació, empatia, creativitat i flexibilitat. Aquestes són algunes de les habilitats i competències que ha de tenir el metge líder i que s'han treballat en la segona edició del postgrau Visió estratègica, habilitats i valors per al lideratge mèdic. Organitzat per l'Institut de Formació Mèdica i Lideratge, es tracta d'una formació impulsada pels Col·legis de Metges de Catalunya i que, per aquesta segona edició, ha comptat amb 25 metges i metgesses de diferents àmbits assistencials. Professionals joves i amb ganes d'aprendre a liderar més enllà de la consulta per construir des de la flexibilitat i l'adaptació al canvi. La segona edició de Visió estratègica, habilitats i valors per al lideratge mèdic ha estat tan exitosa com la de l'any passat. Ha estat un grup de metges, 25 metges joves, amb l'objectiu que perseguia el postgrau, que és formar un grup de metges per tenir una pedrera de metges formats en lideratge que puguin assumir reptes del lideratge en el sistema sanitari. La formació de postgrau de l'IFMIL té com a objectiu formar una cantera de professionals capaços de liderar la transformació del sistema sanitari català, canvis estructurals i organitzatius que permetin adaptar el model d'atenció sanitària a les necessitats de les persones. En aquest sentit, els col·legis de metges tenen el compromís de dotar els professionals de recursos i coneixements perquè assumeixin aquest rol de lideratge, donant-los les millors eines per aconseguir una nova manera d'organitzar-se i d'atendre. Però com han de ser els futurs líders del sistema sanitari? Quines habilitats i capacitats poden treballar per poder tirar endavant aquest lideratge transformacional? El líder del sistema sanitari ha de tenir la capacitat de contemplar tots els elements que conformen el sistema sanitari i tots els altres que tenen a veure amb la salut de les persones. Per tant, no han de ser líders monogràfics estrictament del seu àmbit, sinó que han de tenir una mirada àmplia i han de tenir una actitud col·laborativa. Han de tenir una característica segur, que és que han d'estar molt ben connectats amb la professió. Els metges i les metgesses som una professió, diguem-ne, d'un alt component intel·lectual i volem ser dirigits per persones que ens mereixin confiança, que ens mereixin una autoritat de forma natural. Per tant, això jo crec que s'aconsegueix connectant bé amb la professió i això vol dir escoltar molt, empatitzar molt, entendre bé els problemes reals. Una de les coses més importants també que crec que ha de tenir un bon líder és generar un espai de treball positiu en el que tothom que treballa se senti còmode, se senti amb ganes de col·laborar i, sobretot, potenciar que treballin per un objectiu comú, que és l'objectiu de l'organització per la que treballen. Ha de tenir un projecte, ha de saber transmetre'l al seu equip per intentar motivar-los. En aspectes més humans ha de tenir empatia, ha de ser generós i humil. Els continguts treballats al llarg del postgrau pretenen donar als participants una visió de conjunt i estratègica del sistema sanitari i un conjunt de capacitats i habilitats per poder desenvolupar aquests processos de direcció i de lideratge. El programa de lideratge de l'IFMIL consta de classes teòriques i pràctiques basades en l'experiència de referents mèdics del nostre sistema sanitari, classes motivacionals i tallers competencials pràctics que potencien habilitats bàsiques com ara la comunicació, la flexibilitat, la capacitat analítica o la negociació. També nosaltres defensem molt en aquests tallers la idea del lideratge contextualitzat, que no és una cosa que ja la tinc i ja està, sinó d'obrir una mica aquesta visió més oberta, d'anar trobant un lideratge adaptat a les circumstàncies de l'organització i de l'equip. Durant aquest postgrau, els participants han realitzat diverses sessions individuals que els han permès fer un camí d'aprenentatge i d'autoconeixement vinculat a un pla de desenvolupament i creixement personal. Un pla que no ha fet sinó demostrar la seva extraordinària implicació amb el lideratge dels equips i de les organitzacions sanitàries, que han afrontat des de la confiança i la humilitat. Venim a aprendre uns coneixements dels que som la majoria ignorants i el moment en què es presenta a cada ponent, en el meu cas, ens fa veure la capacitat que té molta gent
involucrada amb el món sanitari, de liderar projectes a priori molt difícils i que amb coneixements i amb actitud es poden arribar a fer coses que poder no t'imaginaries. Liderar la transformació del sistema sanitari és a les nostres mans. I aquest és un repte molt encoratjador que exigeix visió, innovació, creativitat, valors i un fort compromís.